Una cursa inesperada. Què és aquí, professor? Sóc jo. Hola, Alan. Vaja, és la primera vegada que arribes a l'hora que havíem quedat. Entra, sisplau. Tinc moltes ganes d'ensenyar-te l'últim invent meu i com que sé que els motors t'apassionen, per això t'he demanat que vinguis. Mira, vaig tenir la idea de fer retornar els gasos d'escapament que surten del motor cap al carburador. D'aquesta manera la potència augmenta moltíssim. I doncs què? Què te'n sembla? Suposo que et deu agradar, oi? Sí, està molt bé. Fas veure que m'escoltes, però tens el cap en un altre lloc. Sí. Caram, escolta, només et demano 2 minuts d'atenció, res més. Què? Oh, perdoni. I podria saber per què estàs tan preocupat? No estic preocupat, no és exactament això, però és que pensava en la Toni. Quan se n'ha anat m'ha dit que faria una entrevista a l'Alfonso de Guzmán. Què vols dir aquell jove milionari sud-americà que totes les dones boniques troben tan irresistible? Doncs sí, exactament, li estic parlant d'aquest Casanova. Aleshores estàs gelós. No estic gelós, per què n'hauria d'estar? No tinc cap raó per estar gelós, però no m'agrada saber que la meva companya està sola amb un home d'aquesta reputació. Sisplau, Alan, calma, la Toni és capaç de defensar-se sola perfectament. Dels altres sí, però no sempre d'ella mateixa. El Gran Hotel. Per aquí, sisplau. Si és tan amable d'esperar-se, senyoreta, el senyor de Guzmán la rebrà d'aquí un moment. Gràcies. Oh, bon dia, senyoreta. Ha estat imperdonable per part meva fer esperar una dona tan bonica com vostè. Em dic Toni. Molt de gust, Toni. Vingui a ballar amb mi. Encara no s'ha inventat res millor que el tango per poder-se conèixer. Oh. Luis, guarda-li la bossa! Oh, però és que jo no n'he ballat mai cap de tango. És igual, deixi'm fer i provi de seguir-me. Vostè té sentit del ritme. Fins i tot es podria plantejar de deixar la feina de periodista per convertir-se en ballarina. Això no, segur que no. En primer lloc, no sóc una bona ballarina i, a més, no deixaria la meva feina per res del món. Oh. Oh, no pot ser! Un gat! I ara és increïble! Oh! Trapella! Deixi el meu gat tranquil, vostè, doni-me'l! Oh. Trapella, no et deu haver fet mal, oi? Oh, espero que el meu estúpid secretari no hagi fet cap mal al seu encantador gatet, senyoreta. No, gens ni mica. Em sembla que només es tenien por l'un de l'altre. I si penséssim en el meu article, de fet, era per això que el volia veure. I tant que sí. Faci'm totes les preguntes que vulgui i jo no li amagaré res. Primer voldria saber si té intenció de participar en el pròxim ral·li de Monte Carlo. Tothom comenta que els cotxes l'apassionen. Sí, i tant. He vingut a Europa precisament per això. Luis? Sí, senyor. Encarrega't d'organitzar la rutina habitual. M'has entès? Sí, però com podré saber l'adreça? Ah, només cal que telefonis al diari. Ves. Molt bé, senyor, ara mateix. Gràcies, Luis. Que puc saber què li ha demanat? Oh, simplement que s'ocupés d'una cosa. Però vingui amb mi, ara li ensenyaré el cotxe que faré servir en el ral·li de Monte Carlo. Suposo que no em deurà dir que tots aquests cotxes són seus, oi? Ah, i tant que sí. I a Amèrica en tinc més o menys tants com aquí. Aquesta és la millor joia de la meva col·lecció. Oh, és magnífic. Quin cotxe. Oh, sí. És una autèntica meravella, s'ha de reconèixer. D'aquest cotxe només n'hi ha un model al món i és el meu. Oh. Miri,
El motor és una obra mestra. Té 8 cilindres i una potència de 130 cavalls. Que el vol conduir? No, gràcies, que fa broma. Jo no sé conduir prou per portar un bòlit així. Se'n sortirà molt bé, n'estic segur. I jo seré al seu costat. Caram, és una bogeria. No! I ja ho veurà. És més fàcil de dominar que el seu gat. Molt bé, ja està. Au, endavant. Tot va bé, no té por. És una delícia. Què li havia dit? Ara el que pot fer és conduir fins a casa seva i després jo agafaré el volant i tornaré a l'hotel. Doncs molt bé. Realment ha estat molt agradable. Alfonso. No troba que està molt bé que et rebin així quan tornes a casa? Sí, és encantador. Què és aquesta música que se sent? Oh, em faria un gran honor si acceptés participar amb mi en el Rally de Monte Carlo, senyoreta. Recoi. Bona nit, Toni. Bona nit. A reveure. Ah, la moto de l'Alan deu ser dalt. Bona nit, professor. Bona nit. Entri, Toni, sisplau. Alan, no ho endevinaries mai. Alan? Estic ocupat. Què passa? No res, ja ho veus. Estic ocupat escoltant la serenata que toquen els músics que el teu amiguet ha fet venir per tu. Oh, el meu amiguet, com en dius tu, m'ha proposat que l'acompanyi al Rally de Monte Carlo. Podria escriure un article fantàstic si intervingués directament en la cursa com a participant. Què et sembla? Doncs a mi em sembla que et mors de ganes de passar una mica més de temps amb el teu don Joan, si vols que t'ho digui. M'estimo més no contestar-te. Bona nit a tothom. Fins demà. Adéu, bona nit, Toni. Ai, les dones. Ah, espera, Toni. M'agradaria parlar-te un moment d'aquell senyor tan elegant que estava amb tu fa una mica en aquell cotxe. No, sisplau, només faltaria que s'hi fiqués vostè, també. Jo només et volia avisar, Toni. Oh! Oh! Oh. Així m'estàs dient que participaràs en el Rally de Monte Carlo? Sí, si vostè hi està d'acord, és clar. I jo crec personalment que el diari li pot anar bé. Què li sembla? Sí, és veritat, podria anar bé. Bona sort. Moltes gràcies. Començo a estar preocupada per aquest parell. Segons el seu horòscop, haurien d'estar enamorats, però la cosa no va bé. Apa, a treballar. Alan, no has pas vist per casualitat qui ha deixat aquesta rosa a la meva taula, Alan? Suposo que el teu amic milionari s'ha gastat tots els diners per mirar de guanyar la cursa i s'ha arruïnat. Aleshores ha furgat pels racons de les butxaques i només ha trobat diners per comprar aquesta flor. Oh! Alan! Què? Hauria volgut més que li haguessis dit la veritat. Si no et fa res que t'ho digui, ella ja ho sabia que la rosa era teva. Sí, té raó, però és que és terrible. En tot el que té a veure amb la Toni només faig bestieses. És dramàtic. Doncs ja cal que et centris i que tinguis el cap ben clar per poder disputar el ral·li. Si no, no tindrem cap possibilitat de guanyar. És veritat, en això també té raó. I a més, si aconseguim arribar als primers, la Toni quedarà impressionada. Amb el turbocompressor que vostè ha muntat en el nostre motor, hauríem de guanyar la cursa sense cap problema. Oh! Què hi fa aquest animal al cotxe? Aquest no és el seu lloc. Oh, trapella! Estic ben segur que el senyor de Guzmán no voldrà tenir aquesta bèstia aquí durant la cursa. El senyor de Guzmán sap perfectament que jo no viatjo mai sense endur-me el trapella. Què? Ja està bé, ja se'n pot anar, Luis. Ens trobarem a Lió tal com estava previst. Molt bé, senyor. No s'enfadi amb el pobre Luis perquè no li agraden gaire els animals.
Confio que el podrà perdonar. Sí, sí, és clar, però disculpi'm un moment. No m'ho esperava trobar-vos aquí. No em sorprèn gens això que dius. Des de fa uns quants dies només penses en el teu ballarí de tangos, però nosaltres som aquí, com pots veure. Aquesta cursa fins a Monte Carlo és una oportunitat molt bona per provar el turbocompressor que he perfeccionat. Tenim la intenció de ser els primers. Vaja, té amics que participen en el rally, Toni? No en sabia res. Hi ha moltes coses que vostè no sap, especialment que tenim la intenció de guanyar. Molt bé, doncs permeti'm que li desitgi bona sort. M'agrada molt competir i en tots els terrenys. Doncs així, que guanyi el millor. Em sap molt de greu per vostè, perquè em cau força simpàtic, però si competeix amb mi, no cal que tingui gaires esperances de guanyar. Es prega als competidors que s'adreixin als seus vehicles. La cursa està a punt de començar. Molt bé, ha arribat el gran moment. Ja ens tornarem a veure, Leo. Anem. Ostres! Calma. Entesos. La sortida tindrà lloc d'aquí a 10 segons exactament. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Hem fet la sortida més bona. Ara l'únic que hem de fer és continuar al capdavant. No sembla que sigui molt eficaç el seu turbo. No siguis tan impacient. El motor ha de passar d'un determinat nombre de revolucions perquè funcioni bé. Ja està, agafa't fort, ja hi som. Sembla que els únics competidors importants que tindrem per guanyar seran els seus dos amics. Ah, però estigui ben tranquil·la, no cal que pateixi gens. Estic ben segur que nosaltres serem els primers. Hi ha un cotxe que sembla que s'acosta una mica massa. Val més que me n'encarregui jo, doncs. Què? Atenció! Oh! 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 Segur que no vol que nosaltres siguem els primers. Així! Així, una mica més, professor, que ja hi som! Si més no, hem arribat. Sí, però encara no hem acabat la feina. Haurem d'arreglar tots els danys i això ens ocuparà molt de temps. Sí, sí, ja ho sé. Trapella! Hola, Trapella. Han tingut una sortida molt bona, jove. Però no ho han sabut mantenir. Ha estat una llàstima, cregui'm. El que ha estat una llàstima és que aquell avió se'ns hagi acostat tant, però vostè ja ho sap prou bé. D'això, per aquesta nit li he reservat la suite més bonica de l'hotel. M'ha semblat que seria la millor solució. La suite l'ocuparà vostè tot sol, Alfonso. Jo agafaré una habitació. Luis? Senyor? Vull guanyar aquesta cursa. No s'amoïni, ja me n'encarregaré. Gràcies, senyor. Trapella! Torna aquí! No, no has d'anar a remenar les galledes d'escombraries. Si tens gana, ja et donaré peix per menjar, eh? En Luis? Ja està, ja hem acabat. Professor Alan, bona nit. Ah, ets tu. Si has vingut a sabotejar el nostre cotxe, no tens sort, has fallat, ja t'hem vist. Per tant, no cal que insisteixis, vés-te'n. Tu no tens cap dret a dir-me això. Tingueu una mica de calma, nois. Penseu que demà al matí ens hem de llevar molt d'hora. Per tant, val més que anem a dormir de seguida.
Qui es pensen que els vol sabotejar el cotxe? Un moment, necessitaré que m'ajudis, Trapella. Meu? M'agradaria que fessis guàrdia davant del seu cotxe, d'acord? Té, això t'ajudarà a aguantar durant la nit. Oh, oh, les meves sabates noves! Però qui ha deixat aquest plat aquí? I sobretot, no tornis! No els puc suportar, els gats. I ara, a la feina. No m'hi hauria d'entretenir gaire. Els competidors sortiran d'acord amb l'ordre d'arribada d'ahir. I el que se n'anirà primer serà el senyor de Guzmán. Confio que podrem córrer prou per recuperar el retard. Jo també, però caldrà que el seu turbocompressor funcioni perfectament bé. I ara li toca sortir el cotxe número 4. Sembla que això no funciona. No, i el turbocompressor no es nota gens ni mica. Ho hem de mirar, això. Un moment. Ah, algú s'ha emportat el turbocompressor. Ara ja entenc per què el cotxe no avançava. Però no cal que pateixi. Se'm va acudir portar-ne un de recanvi. El muntaré de seguida. Ja ho veuràs. Els passem tots sense problemes. I aquesta zona coberta de neu s'acabarà aviat. No recordo si ja li havia dit, però amb una amiga meva vaig apostar 50.000 francs que jo guanyaria la prova. 50.000? Això mateix. I ara permeti'm que la convidi a gastar-los amb mi de la manera que li vingui més de gust. Què li semblaria fent un creuer, per exemple? No, no, esperis. Encara no sabem si al final vostè guanyarà aquesta cursa. Li puc assegurar que no en tinc cap dubte, senyoreta. Oh, sembla que els seus amics ens persegueixen. L'Alan? No passarem pas. Compte, aquesta part de la carretera està plena d'obstacles. Sí, i jo espero aprofitar-los per deixar enrere l'Alfonso. Ara, professor! Molt bé, Alan, ho has fet esplèndidament. Oh, no, ens falla el motor. Potser podrem aguantar fins a l'arribada. Afanyem-nos! Ens ha faltat realment ben poc per poder arribar als primers. I el guanyador d'aquest any és Alfonso de Guzmán. Gràcies! Gràcies! I en segon lloc, tenim els sorprenents de l'any i el professor. Molt bé! Ho heu fet molt bé! Sí, ja ho crec! Enhorabona! Felicitat! Ei, qui t'agafa, tu, ara? Deixa'm, bestiota! Trapella! Alfonso, em sembla que no m'equivoco si li dic que ahir a la nit el seu secretari va sabotejar el cotxe dels meus amics. I jo hi vaig deixar el Trapella fent guàrdia. Què? No me'n sé a venir. Després d'aquesta acusació, hauré de fer una investigació, senyor de Guzmán. Sí, aquest és el turbocompressor que ens han robat del motor. Em sap molt de greu, senyor. I te'n sabrà més, encara. Senyores i senyors, després del que ha passat, Alfonso de Guzmán ha quedat desqualificat i els nous vencedors són Alan i el professor. Bravo! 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 Sí! Som els millors! Toni! Bravo! Bravo! Molt bé!
Tingui, senyora, he perdut l'aposta i li pago la quantitat que havíem establert. Oh, li haig de fer una petita confidència. Molt poques vegades faig una aposta tan elevada si no estic segura de guanyar. Aquesta vegada hauria de donar les gràcies a aquella noieta. Salut! Amb tot això que ha passat, podrem escriure al diari un article extraordinari, Alan. El que és fantàstic de veritat és poder juntar el treball i el plaer. Eh? Què és això que es posen a tocar ara? No ho sé. Excepcionalment tocarem en honor del guapo argentí Alfonso de Guzmán... Oh. Un tango? Per què ha perdut? Apa, vine a ballar. D'acord. Ha, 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 ha.